aproxim més gaire. Taca, taca. Aquest. Veieu el caràcter dur i fort d'un gos de català. Bruna, la marica. Amb la que diu que el pont hi puixis tu. Bruna. Bruna. Vine, Bruna. Amunt, va, molt bé. Va. Nen. Molt bé. Va. No passa quan fa dos, Va, Bruna. Va, molt bé, va. Va, Bruna. Dins. Bruna, dins. Va, molt bé. Va, nen. Va, amunt. Va, Bruna. Bruna. Va, amunt. Molt bé, va, molt bé. Va, Molt bé. A dins. Bruna, amunt. Molt bé. Bruna. Molt bé.